tan recio un escondeu. Desperta d'esta parem la trama. Desperta, no hi ha ningú misteri. Fa que ver en bona i trobo un tercer llet. Que aquesta gent no ens interessa fer res per res. Encara que no t'ho creguis, no hi ha dubtes per res. No és difícil d'entendre. Dimarts!